Bé, el que volem constatar, com cada any, no?, que les polítiques d'igualtat no són qüestió només ni de les institucions ni de les dones, és del conjunt de la societat. Al final, si no estem treballant per una cultura diferent, per la tolerància, per la inclusivitat, al final no es pot fer una feina positiva, i el que volem és deixar de celebrar el Dia de la Dona perquè aconseguim veritablement que hi hagi igualtat. Nosaltres des de Viladecans continuarem treballant per aconseguir aquestes polítiques feministes des de la feina quotidiana de l'Ajuntament i sobretot des de la feina transversal de tothom des de qualsevol àmbit. Viladecans està declarada ciutat feminista i fem un gran esforç per desplegar al llarg de l'any tot un seguit d'accions encaminades a desplegar el feminisme i aplicar aquesta mirada a totes les accions de ciutat i de govern des de l'Ajuntament. El nostre lema és Construïm igualtat, fem polítiques feministes. És una declaració d'intencions per posar al centre de la ciutat les dones, els seus drets, la garantia dels seus drets i el feminisme.